L'Ajuntament d'Eivissa invertirà enguany els 600.000 euros del Pla Insular d'Obres i Serveis del Consell Insular a millorar la mobilitat dels mateixos ciutadans. Es posaran en marxa dos dels nou camins escolars projectats per facilitar l'accés a peu dels alumnes i dels pares i les mares als centres educatius de la ciutat i també s'habilitarà un camí per a invidents amb semàfors adaptats. A més, es faran més accessibles 46 encreuaments del centre de Vila que encara tenen barreres arquitectòniques per a totes aquelles persones que tenen problemes de mobilitat. Millorar l'accessibilitat a la ciutat d'Eivissa per convertir-la en un lloc amable per a les persones, un lloc per on poder transitar i que els peatons se sentin segurs i, en definitiva, millorar l'experiència per viure a la nostra ciutat i tenir un lloc més segur per a tothom.